La representant espanyola en Eurojunior, Sandra Valero, va aconseguir ahir el segon lloc amb Love You a Niça. França va ser la més votada tant pel jurat com pel públic. La valenciana de 12 anys de Benetússer millora el sexto lloc de l'any passat. Sandra Valero ha fet història a Eurovisió Júnior aconseguint la segona posició amb el seu Love You, una cançó apegalosa amb què la venetusina ha dit destini a Europa en 5 idiomes. I love you, mon amour, je te amo, eu amo-te, tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. Sandra Valero, de 12 anys, ha aconseguit 201 punts per baix dels 228 de la francesa Zoé Clozour, la gran triomfadora del certamen amb el seu cor. Familiars i amics de Sandra es van aplegar al Centre Cultural de Benetússer per a seguir el festival i donar-li suport. Muy bien, yo no podía verlo, yo me emocionaba. Nervis i emoció en el moment de les votacions perquè en alguns moments Sandra anava en primera posició, fins al moment decisiu. 92 points! The winner is France! De la decepció inicial a l'alegria per un segon lloc que Espanya no aconseguia des de 2005. No ha podido ser, igualmente segundos, está muy bien. Viva Sandra Valero, la real ganadora. Y lo digo yo porque me he dejado los pulgares votando más de 1000 veces. Sandra ha hecho increíble y estamos muy orgullosos aunque haya quedado segunda. ¡A tope! Para nosotros será siempre primera. Sandra Valero, amb la seva impecable actuació, va conquerir l'escenari del Palènica i a de Niça. I love you, mon amour.